Avui us convidem a descobrir un lloc molt especial, amagat a la plana del riu Tordera. És el paratge de les Llobateres. Un racó de natura que no sempre va ser així. Fa anys, aquesta zona era una gravera, un lloc on s'extraien sorres i graves per a la construcció. Però a poc, amb feina i dedicació, aquest espai es va restaurar. I es va convertir en l'aiguamoll que veiem ara. Un exemple de com la natura pot recuperar el seu lloc amb una mica d'ajuda. Les Llobateres ens ofereixen un camí fàcil i planer, perfecte per fer a peu o en bicicleta. És un passeig tranquil per gaudir en família. El camí envolta l'estany i ens mostra diferents ambients al seu pas. El riu Tordera, en aquest indret, esdevé un autèntic refugi per a una gran varietat de fauna, destacant-hi els petits amfibis i els animals aquàtics. Molt a prop de les Llobateres s'alça un monument que recorda l'assassinat del comte Ramon Berenguer II, a qui es coneixia popularment com a Cap d'Estopa. Aquest tràgic esdeveniment va tenir lloc el 5 de desembre de 1082, a mans del seu propi germà Berenguer II, anomenat el fratricida.